En aquesta segona taula, que porta per títol el marc legal actual i l'homologació d'empreses gestores de menjadors, contem amb en Jordi Baldric, que és el subdirector general de gestió dels serveis a la comunitat del Departament d'Ensenyament, així com amb Mireia Medina, que és subdirectora general d'Indústries i Qualitat Agroalimentària del Departament d'Agricultura de la Generalitat. Bé. I hi ha una sèrie de preguntes que després ja veuríem també un torn de paraules que necessàriament hauria de ser breu i tancat, a l'espera que després, amb un debat més general, potser tinguem més temps, però en la qual ens agradaria que no deixessin de quedar-se en el tinter una sèrie de preguntes que jo crec que també han anat sorgint. El tema dels preus, de saber exactament, acabar de saber el criteri pel qual en un determinat moment es va fixar. També crec que ha sortit, que implica que al costat d'aquesta pregunta ens n'hem de fer unes altres. Com garantim que el dret a l'alimentació sigui efectivament acomplert i que no hi hagin els problemes de beques que tenim actualment i que són realment sagnants per bona part de la població. I després jo crec que també és important parlar de l'acord marc que s'està intentant tirar a terme, saber conèixer exactament per part de la Generalitat quins són els elements centrals que el motiven, aquesta nova ordenació del servei menjador. I per tant jo sense més ja voldria donar d'entrada que aquestes preguntes poguessin ser resoltes. Com també hi ha preguntes que ens han apuntat que estaria bé que no quedessin sense contestar, com és en quin estat es troba el pla de contractació pública alimentària, cosa de la qual n'hem estat parlant. Per tant, sense més, donaria la paraula al senyor Jordi Baldric. Molt bé, doncs moltes gràcies, Miquel. Crec que en l'exposició respondré a aquestes qüestions. Ja estava previst, entrava dintre de l'esquema, diguem-ne, que volia seguir. Però si no, també tenim oportunitat després d'insistir-hi. En primer lloc volia aprofitar per felicitar els organitzadors d'aquestes jornades. Penso que el debat que s'està duent avui aquí era absolutament necessari i segur que també és necessari que segueixi, que s'arribin a conclusions i que s'arribin a propostes concretes. Per tant, espero que efectivament tiri endavant la proposta que feia en Carles d'aquest grup de treball per seguir treballant i avançant en aquests temes. I per descomptat agrair també als organitzadors l'haver-nos convidat. En Joan Mena feia referència a l'informe del síndic de Greuges. Efectivament, el síndic de Greuges havia detectat unes mancances alimentàries en els infants, parlava de xifres i parlava també xifres de nanos, i el que feia en el departament era la recomanació de revisar tots aquests criteris de distribució, que és exactament el que hem estat fent fa un parell d'anys, diguem-ne, que ja s'han posat en marxa uns nous criteris de distribució d'ajust menjador homogenis per tot Catalunya. Llavors, en aquests moments també s'ha de dir que estem parlant d'un número d'ajust de menjador del voltant dels 80.000, i que s'hi està dedicant més diners que mai, per desgràcia, evidentment, perquè el que voldríem tots és no necessitar ajuts de menjador, però la situació és la que és i per tant hi hem de destinar. Com deia, aquest model es va modificar, crec que ara no és el moment d'entrar en el detall, però bé, si algú té interès també ho podem comentar més endavant. Fet aquest petit parèntesi, sí que ja voldria entrar en els temes que sí que tenia ja previst de comentar. El primer, ja ha sortit anteriorment, el tema del preu màxim dels menjadors escolars. Segurament tots coneixereu que aquest preu es regula anualment per resolució. Jo penso que sí que és bo que reguli un preu. De fet, el decret de menjador actualment vigent, ja sé que és antic, ara ho comentarem, ens ho diu, que hem de regular anualment aquest preu de menjador, i està a 6,20 € al dia en el cas d'alumnes amb un ús regular del menjador, que
cas d'alumnes esporàdics és una mica superior, si és 80, però també aquesta resolució obre la porta a que en determinats casos es pugui augmentar el servei de menjador. Els serveis territorials poden autoritzar, i passa amb una relativa freqüència, no molt però passa, un preu superior. Com ja s'ha dit també, i els quadres que posaré a continuació ho sonaran, és considerablement superior a la major part de les comunitats autònomes. Però vull fer també una referència al que ha passat amb l'IVA, i l'IVA ha disminuït. Ha passat a ser zero en el cas del monitoratge, la qual cosa podia haver, com ha passat en altres llocs, podia haver desembocat en una reducció del preu del menjador, cosa que no s'ha fet. Per tant, és cert que no s'ha pujat el preu del menjador des del curs 2008-2009, però cuidado que tampoc l'hem baixat, i ja veieu que el titular és que el menjador costa el doble a Catalunya que en altres llocs que hi ha. El quadre de preus no és exactament igual, però sí que és bastant similar al que va publicar amb posterioritat la CEAPA, Confederació d'Associacions de Pares i Mares d'Alumnes de l'Estat. Suposo que es veu, l'he engrandit perquè es pugui comprovar. Com ja s'ha dit abans, Catalunya en aquests moments és la tercera comunitat amb preu més elevat de tot l'Estat. I és veritat que aquests preus, la CEAPA també ja ho explica en l'informe que adjunta en aquest document, aquests preus no estan calculats, diguem-ho així, d'una forma homogènia. És a dir, és veritat que hi ha algun preu, diguem-ne, que és més baix del que tocaria si no fos que l'administració hi aporta un determinat import per cada menú. Hi ha circumstàncies, per exemple, un temps interlectiu de migdia inferior. També és el cas de Madrid, també a Madrid són 2 hores en lloc de 2 hores i mitja, però esclar, malgrat això observem que el salt entre Catalunya 6,20, el següent Aragó 5,25, o a Madrid, per posar-ne un que podríem pensar que té unes característiques, ja sé que no són similars, i l'Oriol Carbonell ja m'ho recordarà després que hi ha moltes diferències, però jo diria que aquí les diferències que hi ha, la de la mitja hora jo crec que deu ser una de les importants. En tot cas no justifica aquest salt de 4,82 al 6,20 que tenim nosaltres a Catalunya. Per tant, es preguntava per què no s'ha incrementat el preu des del curs 8-9, per aquest motiu, perquè seguim estant gairebé a dalt de tot. Per tant, entenem que no és necessari, entenem, com deia en Joan Mena, que les famílies no han de pagar més. L'administració, els recursos que podria destinar, que seria una possibilitat, en aquests moments els està destinant a ajuts de menjador, és una alternativa. Els ajuts de menjador, tal com els tenim en aquest moment estructurats, van adreçats a les famílies que tenen més necessitat. Una cosa similar adreçada a tothom en uns altres moments poder sí, i en una societat del benestar molt estable i molt, en fi, una diferència, diguem-ne, respecte a la que tenim en aquests moments, segurament és possible, però en aquest moment entenem que val més destinar els recursos a les persones, a les famílies que més ho necessiten. Per tant, els estem destinant a ajuts de menjador. Per tant, les famílies entenem que no haurien de pagar més del que estan pagant fins ara, i per això no l'hem augmentat. Tot i que, insisteixo, que el no augmentar enguany, el no rebaixar enguany és pràcticament un augment, jo diria considerable, si no recordo malament, al voltant de 50-60 cèntims per menú venia a representar. Vaig estar mirant en un recull de dades que tenim, quants centres tenen el preu per sota de 6,20, i home, Déu-n'hi-do, almenys 500 centres, dic almenys perquè el recull que tenia no era exhaustiu, però almenys 500 centres en aquests moments, d'aquest curs actual, tenen un preu inferior a 6,20, i n'hi ha uns quants que fins i tot inferior a 5. Per tant, és possible. És possible tenir preus, de fet, seria possible fins i tot abaixar el preu. Molt bé, aquest era el tema número 1. Tema número 2, la normativa vigent, també s'ha citat, els 2 decrets que en aquests moments regeixen el que és la gestió dels menjadors. Em centraré fonamentalment en el tema de gestió. Són els 2 decrets que ja s'han citat, el senyor Mena els ha citat, el del 89, de delegació de competències de la Generalitat a les comarques en matèria d'ensenyament, que delega competències diverses, entre elles les de menjador i les de transport, per exemple. I després també el decret del 96, que és el decret
que regula el servei de menjador en els centres públics. Parlaré només de centres públics de titularitat del departament, no parlaré de cap altra mena de centre. Molt bé, i què diuen aquestes dues normes? Doncs aquestes dues normes, aprofito per dir, i ho teníem clar, que són dues normes molt antigues, del 89 i del 96, hi ha el mandat del Parlament d'actualitzar-los. En fi, evidentment doncs, ho farem, de fet ho estem fent, hem començat a treballar internament i després ampliarem el cercle d'exposició per rebre sobretot aportacions referents a com hauria de ser el nou decret. Segons aquests dos decrets, aquestes dues normes, qui té la competència? Doncs molt bé, el decret del 89 el que diu és que la competència la tenen els consells comarcals. Aquell decret els hi delega la competència en els consells comarcals, i els consells comarcals l'han d'acceptar o no, evidentment. I com poden exercir els consells comarcals aquestes competències? Diu el decret 219, el decret de l'any 89 de delegació de competències, diu que la poden exercir, si volen directament, evidentment, però també en col·laboració amb els ajuntaments afectats. Què passa si el Consell Comarcal decideix no acceptar d'una forma total o d'una forma parcial la competència? També, ara és l'altre decret, el de menjadors, el decret del 96, que diu que es desconcentren els directors territorials del Departament d'Ensenyament la facultat per contractar el servei. Aleshores, quina és actualment la situació? Doncs la situació és que hi ha 4, diguem-ne, col·lectius o 4 entitats o òrgans que poden arribar a contractar, seguint la legalitat vigent, el menjador escolar. Els consells comarcals, els ajuntaments, els consells comarcals que han acceptat la competència a través d'aquest conveni que dèiem, els ajuntaments quan l'Ajuntament i el Consell Comarcal així ho han pactat i ho han fet a través d'un conveni, les AMPAs també. En aquest cas cal que el Consell Comarcal no hagi acceptat la competència en la gestió d'aquell menjador en concret, i aleshores, com que dèiem que qui té la competència és el director territorial, aquí no he posat director territorial, però és obvi que el director territorial també pot contractar, passa que no s'està fent en aquests moments, però en aquest cas, com deia, si ha de contractar el director del centre, també cal que el director territorial corresponent li hagi delegat. Insisteixo que estic parlant únic i exclusivament de centres públics del Departament d'Ensenyament. Aleshores, quina ha sigut, i aquí avanço, la problemàtica que ens ha portat el que comentarem d'aquí un moment, el tema aquest de l'acord marc. Aquests condicionants que acabo de comentar respecte a què ha de passar perquè un director d'un centre o una directora d'un centre pugui contractar el menjador o un ajuntament pugui contractar el menjador, és a dir, l'existència d'un conveni. En el cas d'ajuntaments, per exemple, sí que ha passat serveis de menjador d'alguns centres per part de les direccions dels centres sense que la competència del Consell Comarcal, diguem-ne, hagués estat, anava a dir revocada, que no, evidentment. També és una situació anòmala que contractin els presidents o les presidentes de les AMPA sense el conveni amb el Consell Comarcal. Però bé, aquesta és una situació que és relativament senzilla d'arreglar. Només cal que ens hi posem tots d'acord, per un cantó les AMPAs i per un altre cantó els Consells Comarcals, que són els que en tenen la competència. Però el que nosaltres com a departament ens preocupava era que hi poguessin haver contractes nuls de ple dret, perquè un contracte fet per un òrgan de direcció del centre que no en té la competència és nul de ple dret, i per tant que podíem tenir situacions com aquestes, anar parlant amb els consells comarcals i dient-los, escolteu, si esteu en aquesta situació, si no gestioneu la totalitat dels consells vosaltres que en teniu la competència, doncs heu de mirar què passa. Si gestionen les AMPAs, doncs parleu amb les AMPAs, parleu amb els centres i mireu de signar el conveni. Tan simple com això. Si són els directors, doncs aleshores penseu si voleu assumir vosaltres com a Consell Comarcal la gestió d'aquests menjadors. Alguns van dir, evidentment que sí, i d'altres van dir, mira, amb l'estructura que tenim en aquests moments i que donades les circumstàncies no volem ampliar perquè no volem contractar cap persona més
perquè en fi, la situació doncs, té un cert risc i hi ha un cert grau d'incertesa. Per tant, no ens interessa gestionar aquests menjadors que en aquests moments estan gestionant els directors. I va de dir, doncs molt bé, hem de gestionar-los i entenem que la millor manera de fer-ho, contractar, insisteixo, és via els directors dels centres, directors dels centres. Clar, els directors que tenim als nostres centres són personal docent, no són personal que tingui coneixement, saben molt de docència, saben molt de la seva feina, que és aquesta, però poc de temes administratius, i les hores les ocupen amb el que és la seva feina i no amb els temes administratius. Per tant, els hem de facilitar. Molt bé, els serveis territorials els hi poden donar suport, efectivament, així ja passa, però els hem de facilitar al màxim tot el procés de contractació. Per petit que sigui el menjador, gairebé sempre la licitació s'ha de publicar en el diari de la Unió Europea, i això requereix tota una parafernàlia de situacions administratives que entenem que un director del centre no només no sap, sinó que no té per què assumir d'una forma directa. Per tant, la manera de mirar de mitigar aquest problema o de solucionar-ho amb l'idea que pels directors fos al màxim de simple aquesta contractació administrativa era fer el que s'anomena tècnicament l'acord marc, que suposo que tots coneixeu el terme i coneixeu i enteneu en temes de contractació administrativa, però pel cas que algú no ho entengués, podríem dir que això és una espècie d'homologació d'empreses. Ara, tècnicament, la llei de contractes el defineix com a acord marc. Per tant, què és el que ens vam plantejar? Doncs molt bé, un procés de contractació, i he intentat ara aquí sintetitzar les característiques, i sintetitzaré molt, per tant, jo crec que és això el que havia de fer en la meva exposició, i en tot cas, després es pot concretar una mica més, en el benentès que tampoc soc expert en contractació, la meva feina al departament no és aquesta. Primera característica, el que us comentava, no? Què volem? Que descarreguin els directors i directores dels centres de la major part de les tasques administratives inherents a la contractació. Per tant, si no ho han de fer els directors i les directores dels centres, qui ho ha de fer? Doncs mirem de fer-ho des dels serveis territorials o des dels serveis centrals. Segona característica, el que ens vam plantejar i que vam insistir-hi, i en algun moment fins i tot una certa discussió amb les persones que sí, que dins del departament hi entenen en termes de contractació, i és, mireu, ara mateix, en aquell moment, i ara també, però en aquell moment, tots els menjadors a Catalunya tenen alguna empresa que els està prestant servei, i entenem que majoritàriament aquests, ara ja m'estic referint a aquests que estan en aquesta situació i que per tant estaven gestionant els directors, estaven contractant els directors, tots aquests, si tenen una empresa que els està prestant el servei i han contractat els directors, és perquè aquesta empresa ja els hi va bé. Per tant, ho hem de muntar de manera que totes les empreses que en aquest moment estan prestant el servei, siguin grans, petites o mitjanes o micros, puguin seguir fent-ho. Per tant, aquí no posarem cap restricció d'aquesta mena en aquest procés d'homologació, en aquest acord marc. Com ho farem? Doncs adequarem tots els tràmits administratius a les característiques de l'empresa. És a dir, quan l'empresa vulgui participar en aquest procés d'homologació, ha de dir quants menús diaris vol o pot servir i en quin àmbit geogràfic ho pot fer. Per tant, aquí pot cabre, en el cas, el primer que hem tret de les licitacions, els serveis territorials del Maresme Vallès Oriental, i petit parèntesi també, vam començar per un, perquè és un procés que desconeixíem totalment, no hi tenim pràctica, no podien sortir mil coses, com ha passat amb el recurs que també comentarem. Per tant, que l'empresa digui en quin àmbit geogràfic pot o vol actuar, aquí podia cabre d'aquella empresa que té abast el que vulguem i que per tant podia donar cobertura a tots els menjadors de tot el Maresme Vallès Oriental, però també aquella empresa petita que diu no, jo és que només puc fer l'escoleta de 30 alumnes, de 40 alumnes del poble X, que no n'hi ha cap altra. Molt bé, totes les empreses poden participar en aquest procés, en aquest acord marc.
Aleshores, això està definit en dues fases. Una primera fase, que és estrictament, diguem, el procés de selecció d'empreses, i una segona fase. La primera fase es fa des del departament, des dels serveis territorials, i la segona fase es fa des dels centres, el que s'anomena els contractes derivats. Com funciona la primera fase? Doncs molt bé, les empreses presenten, es va publicar els plecs de clàusules administratives, els plecs de prescripcions tècniques, les empreses van presentar ja en el seu moment les seves propostes. Aquestes propostes s'havien d'analitzar, hi havia uns barems, s'havien de puntuar. Quan els barems són automàtics, funciona de manera, quan els barems no són automàtics i cal judicis de valor, un dels requisits que marca la llei de contractes és que es creï una taula d'experts. Per tant, aquí hi havia tota una colla de requisits que no eren automàtics, no és dir, si passa tal cosa tens un punt, si tal altre mig punt o si no zero, no? Venien d'un judici de valors, per tant ja s'havia previst la creació d'aquesta taula d'experts i evidentment una mesa de contractació. La idea és que d'aquesta primera fase en sortís una llista de totes les empreses. Hi havia la possibilitat, i com deia, aquí això va generar una certa discussió amb els serveis de contractació a la casa, escolta, no, es deien, triarem les 40 amb més bona puntuació. No, les triarem totes les que compleixin requisits. Això sí, han de complir requisits, o sigui, han de ser empreses legalment constituïdes, si no, no. Per tant, totes les empreses amb les puntuacions que haguessin obtingut i amb el detall de quants menús poden servir, en quin àmbit geogràfic, municipi, comarca, 3 municipis veïns, el que sigui, poden prestar el servei, i dels diferents àmbits teníem establert una diferenciació per 4 àmbits, un de nutricional, un d'organitzatiu, un d'educatiu i un més obert, diguem-ne, un d'altres per la imaginació i la inventiva i la innovació de les empreses, no? Per tant, totes aquestes puntuacions detallades perquè així en la segona fase els directors o les directores dels centres poguessin fer la tria. Hem de matisar un aspecte, i és que això sí que ens ve marcat per la llei de contractes. A partir d'un determinat import de la contractació cap a sota, demanant 3 pressupostos n'hi ha prou, i d'aquest import cap a sobre marca la llei de contractes que aleshores totes les empreses que han participat en el procés poden presentar pressupost també. Aquesta xifra la vam traduir en número de comensals, i el número de comensals que ens sortia era 300, és a dir, per tant, que són la majoria, per tant, la majoria de menjadors que estan en aquesta situació són de menys de 300 comensals. Per tant, què passarà quan s'acabi tot aquest procés? Que els directors, les directores, en el moment en què hagin de recontractar o contractar una altra empresa, doncs triaran dintre aquella llista les 3 empreses que vegin que s'adiuen més a les seves necessitats. Un vol unes determinades característiques nutricionals, tu saps quina puntuació ha obtingut per aquest apartat, unes determinades característiques organitzatives o del projecte educatiu, en fi, el projecte menjador. Triaràs les 3 empreses que més pensis que et convinguin, i aquestes 3 empreses evidentment sí que entraran en un concurs, diguem-ne, competitiu. La puntuació com funciona? Doncs en la primera fase la puntuació és sobre les característiques més tècniques, organitzatives, etc. I es deixa pels directors l'última part, que evidentment és absolutament imprescindible que les empreses hagin vist i conegut el centre per poder fer la seva oferta, que és la del preu final. Quins són els pesos? Doncs els pesos eren 60-40. Per tant, pesen més les característiques no preu, sinó que les sí preu, o que les preu, no? Per tant,
Havíem posat encara un altre requisit per evitar que una empresa que anés, dos requisits, un de molt típic, l'empresa que va a rebentar preus que no pugui, aquest es posa en tots els contractes, el tema de les baixes temeràries, i n'havíem posat un altre també interessant, que era que l'empresa no pogués agafar una mateixa empresa més que un determinat percentatge. Ara bé, insisteixo que això al final acabarà depenent de les voluntats de cada centre. L'empresa que participa en aquest acord marc no té cap garantia de que acabi prestant servei a cap dels menjadors, perquè el que farem en aquesta primera fase serà només dir, mira, aquesta empresa s'ha presentat, reuneix els requisits i les puntuacions que ha obtingut són aquestes, i aquesta llista la tindran tots els directors, com us deia, i triaran una o triaran una altra. Aquest procés preteníem que en aquests moments estés acabat, no ho ha estat, hi va haver un recurs de la CEEC, si no recordo malament eren 9 punts de discussió. Des del nostre punt de vista eren 2 punts menors, perquè era concretar alguns aspectes, concretar informació, detallar un parell d'aspectes. Un d'ells aquest comitè d'experts que us comentava, perquè havíem posat un representant de la FAPAC, un representant no havíem posat ni FAPAC, havíem posat un representant de les federacions d'associacions de pares i mares, per exemple, un representant de la Direcció General X o un representant del Departament de Salut, i el tribunal ens va dir no, heu de concretar, és a dir, si voleu un representant d'una federació d'associacions de pares i mares heu de dir qui, per exemple de la FAPAC o de qui fos, o si voleu un representant del Departament de Salut heu de dir qui pot ser persona o càrrec, però bueno, és igual, s'ha de concretar. Bé, això és comprensible, perquè si hi ha alguna recusació a fer per part d'alguna empresa que s'hi vulgui presentar, diu no, és que aquella persona està vinculada amb aquella altra empresa que també es vol presentar, és raonable. I la segona cosa que el tribunal ens havia obligat a modificar, a concretar, és el tema de les baremacions. Nosaltres havíem distingit aquests 4 àmbits que us comentava, havíem posat per cada un d'ells uns exemples de dir, bé, en aquest àmbit entenem que s'hi pot valorar els criteris de proximitat, el menjar ecològic, el no sé què, tal. En aquest altre àmbit organitzatiu, el projecte de menjador, en aquest altre, en fi, com a exemples, pensant que no podíem ser exhaustius, que, com us deia abans, la inventiva, la innovació de les empreses se'ls hi podia acudir moltíssimes coses més de no pas les que se'ns podien acudir a nosaltres, i per tant estava posat a nivell d'exemples. El tribunal va dir no podeu posar-ho ni a nivell d'exemples, és a dir, si citeu algun aspecte l'heu de concretar, és a dir, no podeu dir puntuació per tal àmbit, 20, no, heu de desglossar aquests 20 en els subapartats que poseu. Això també us diré que altres comunitats que han fet acords marc no ho havien fet així. Per exemple, la Pireu, l'acord marc en el cas del País Basc era molt més bèstia fins i tot que el nostre, perquè com a exemples en posava molts més, amb bastant més de detall, i ho havien fet sense desglossar, però bé, allà no va sortir d'aquesta manera, va sortir publicat d'aquesta manera, ningú va recórrer i per tant ha tirat endavant. Però bé, el tribunal ens diu heu de fer aquestes 2 concrecions, per tant, és el que estem fent en aquests moments. Hem aprofitat també que recentment ha aparegut una normativa nova, que hem aprofitat de no publicar abans, sinó esperar que aparegués la normativa, que eximeix també les empreses de presentar, de reunir uns determinats requisits de qualificació. Jo penso que això era beneficiós per tots, per tant hem esperat i ara ja sí que acabarem publicant, espero que en els propers dies, si no la setmana que ve la propera, aquest acord marc. Insisteixo que aquest era l'acord marc. Se m'ha anat el temps? Sí, ja sé que està fent un enorme esforç de síntesi, però... Sí, no, doncs ho deixem aquí perquè de fet ja, com podeu veure en la diapositiva era l'última, o sigui que si hi ha més temes els podem, o més concreció la podem en l'apartat de preguntes acabar d'aclarir. Molt bé. Bé, gràcies. Mireia? Jo en primer lloc sumar-me també com el company de taula, en Jordi, l'agraïment a haver-nos convidat a la jornada i el felicitar-vos per la iniciativa, perquè realment és un tema molt important, que ens interessa i que ens implica i que té valor que el puguem debatre
avui aquí. Bé, a mi se m'ha proposat explicar una mica quina era la situació del Pla de Contractació Pública Alimentària. Faré una breu introducció, després donarem una mica dels detalls. Aquest pla està penjat a la web de Presidència, en l'apartat de transparència, costa una mica trobar-lo, jo us he posat un enllaç al final, però hi és a dir, el pla es va aprovar, com us deia, per acord de govern del passat 16 de juny. Llavors, una mica d'antecedents que també s'han comentat. Tenim dues resolucions parlamentàries, una de l'abril del 2014, en la que el Parlament insta el govern a impulsar la incorporació en els expedients de contractació de l'administració i del sector de la Generalitat i el seu sector públic, aspectes relacionats amb la qualitat dels aliments i de la repercussió ambiental que té la producció d'aquests aliments i que poden tenir tots ells incidències amb la salut. Aquest és un primer punt de partida d'aquesta, diguem-ne, pla de contractació alimentària. Seguidament, al mes de juliol del 2014 es fa una altra resolució a nivell de Parlament en la que hi ha el debat sobre el món agrari i en aquest cas, en aquesta resolució ja es concreta, diguem-ne, i s'insta el govern a que elabori en el període d'un any aquest pla de contractació pública alimentària. En aquest sentit, el govern, i a través de dues conselleries, com és la d'Agricultura i la de Presidència, a través de l'Oficina de Supervisió i Avaluació de la Contractació Pública, creen aquest grup de treball interdepartamental. Certament un grup intern, és a dir, un grup format per representants de les diferents departaments, que aquí podeu veure, Salut, Benestar, Justícia, Ensenyament, Economia i Coneixement. En aquest darrer cas, format per la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de la Contractació Administrativa. I aquest grup de treball, amb diferents reunions, el que fa en primer lloc és una mica avaluar quin és l'impacte de la contractació pública a Catalunya. Partim d'un context europeu. Europa suposa el 18% del PIB, aquesta contractació pública, i a Catalunya la contractació pública en general són 4.000 milions d'euros en el seu moment de màxim desenvolupament econòmic. Després, amb les restriccions pressupostàries, el 2013 estàvem a l'entorn de 1.188 milions d'euros. Bé, el que sí que es veu és la necessitat a nivell de contractació pública de que no només adquirir béns i serveis, sinó que a més es pot contribuir indirectament a desenvolupar polítiques d'interès general. Per tant, tots veiem que això és així i la directiva, abans s'ha comentat, del 2014 sobre contractes a l'administració pública, ja estableix clarament que la contractació pública és un instrument de recolzament a objectius socials comuns, sempre i quan es garanteixi la competència dels licitadors. És a dir, que hi ha d'haver aquesta lliure concurrència, però malgrat això podem fer coses. Per tant, una mica en aquest context ens posem a treballar el 2014 i fem aquesta avaluació de l'impacte del que és la contractació pública a nivell d'aliments a Catalunya. I identificant aquells contractes relacionats amb els queviures, amb la provisió d'aliments i begudes, amb l'alimentació i serveis associats i serveis diversos que inclouen alimentació, l'any 2013 es van fer 703 contractes per un valor de 500 milions d'euros. Aquest import, diguem-ne, inclou tot el servei, és a dir, logística, l'aprovisionament, etc. Si excloem d'aquí únicament la part d'alimentació, en un any en concret, el 2013, això té un impacte de 60 milions d'euros, el que és aliments pròpiament. Per tant, és significatiu i en aquest sentit els departaments que més despesa fan en relació a l'alimentació són Benestar Social i Família, pel fet de tenir les residències de gent gran, discapacitats, etc. Justícia, amb tot el que són els establiments penitenciaris, les presons, i Salut pel que fa als centres sanitaris, com els tres departaments amb major despesa en aquest sentit. Per tant, la contractació pública important en tots aquests àmbits i específicament també en el de la salut, pel valor nutritiu que pot tenir, considerar l'alimentació com important, també per aquest valor de la sostenibilitat, de reduir el que és la petjada de carboni a nivell mediambiental i d'alguna manera per poder també sensibilitzar el consumidor de la importància del producte fresc, del producte de temporada. Sobre això us explicaré una mica quines són les polítiques que a nivell de departament s'han impulsat i quines eines en concret tenim, que penso que és el que més us interessa. Llavors, una mica seguint amb el que és aquest context de la contractació pública,
Hi ha un marc europeu que també s'ha comentat abans, aquest llibre verd de la compra pública i de la modernització de la contractació pública, que estableix aquest valor social, de lluita contra el canvi climàtic, de reducció del consum energètic, de millora de la salut. Tot això és un context que hem de tenir en compte, aquest llibre verd. El dictamen del Comitè de les Regions, que també és important, sobre els sistemes d'aliments locals. Nosaltres el 2013 el Departament d'Agricultura va fer un decret de compra de proximitat, de venda de proximitat, i una mica en la línia d'aquest dictamen del Comitè de les Regions. I en aquest sentit dic que a Catalunya hem estat pioners, després hi ha hagut altres iniciatives a nivell de l'estat espanyol, altres comunitats autònomes que han regulat al respecte, però en això ens hi vam posar, després us explicaré una mica més. Després hi ha un altre informe també interessant, que va una mica paral·lel amb tot el que estem dient, sobre com evitar el desaprofitament dels aliments i millorar el que és l'eficiència en general de la cadena alimentària, amb tots els temes relacionats amb el baratament i amb tot aquest tema d'implicació social que té i mediambiental. Bé, en tot aquest context treballem i desenvolupem el que és el pla amb un seguit de clàusules que ara us explicaré, però sí que vull comentar també aquest valor estratègic que té el sector agroalimentari a Catalunya. A veure, el 80%, entre el 70 i el 80% de Catalunya del territori són boscos, la resta és, diguem-ne, població habitada, ciutats, pobles, i el que és la superfície de poder destinar a conreu i a indústria agroalimentària. En aquest sentit, el que és la indústria, també voldria aquí posar-ho de manifest, la indústria agroalimentària a Catalunya és pràcticament la primera en valor econòmic, en temes d'ocupació, i no ho sabem, no ho coneixem. És a dir, és molt rellevant la potència d'aquesta indústria que tenim. L'altra cosa seria l'agricultura. A nivell d'agricultura, ramaderia, evidentment som deficitaris. Hi ha uns sectors que són clarament exportadors, ja ho sabeu, el sector del porcí, també la fruita, l'oli i el vi, però de la resta som deficitaris. Per tant, aquí tenim marge per treballar i realment per produir. I per això comparteixo en aquest sentit algunes reflexions que s'han fet abans, d'intentar establir i determinar polítiques que vagin en la línia d'explotar al màxim el que serien aquestes possibilitats de produir nosaltres els nostres propis aliments. Nosaltres hem fet un gran esforç pel que fa a establir polítiques de qualitat dels aliments. Tenim uns distintius i unes marques de qualitat, que són les denominacions d'origen i les indicacions geogràfiques protegides. A Catalunya en tenim 20 en total. Ja ho sabeu que són uns segells que el que identifiquen és que el producte ha estat realment produït en unes condicions que li confereixen la regió en la que s'ha produït, transformat o elaborat. I per tant són únics i exclusius d'aquell territori. Qui té una denominació d'origen no la pot tenir una altra, perquè la seva qualitat li dona el territori en el qual està determinat. Nosaltres fem, promoció d'aquests productes a nivell de política agrària comunitària, i en la part de desenvolupament rural hi ha uns ajuts específics a promoure els programes de qualitat, és a dir, obtenir segells de qualitat, com podrien ser també l'agricultura ecològica i la producció integrada. Aquests dos també des del departament s'hi dona molt suport, s'hi creu, és realment important disposar d'aquest tipus de distintius de qualitat diferenciada, que ens donen aquest valor afegit pel que fa a la qualitat del producte, les seves propietats tant nutricionals com sensorials i aquells beneficis que la seva producció comporten pel medi. Per tant, polítiques molt orientades a promoure aquests distintius de qualitat amb la complexitat que això comporta. La producció, per exemple, ecològica, 80% són pastures en aquests moments. Hi ha molta dificultat, hi ha alguns sectors, com pot ser la vinya o pot ser l'oli, que estan sent fàcilment incorporats en la producció ecològica, però que n'hi ha d'altres que costa molt. És a dir, que encara hi ha molta feina per desenvolupar, per poder innovar i perquè tinguem una producció pròpia. A Catalunya ens destaquem pel fet que no només tenim aquesta primera part de la cadena amb el que és l'ecològica, també tenim indústria transformadora i elaboradora, i que per tant també és un model una mica a seguir per algunes comunitats autònomes. Ara em ve al cap l'exemple del País Basc, que abans s'ha comentat, que és un model que els agrada molt, però que hi ha molt recorregut a fer en relació a aquest tema. Pel que fa als productes frescos, la venda de proximitat, aquesta petita aportació que he fet al principi. El 2013 vam treure aquest decret, el decret que regula la venda de proximitat,
i el que pretén és, diguem-ne, apropar comercialment el productor del consumidor. I aquí, pels que no ho conegueu, hi ha dues modalitats d'aquest sistema de venda. És a dir, aquest no és un segell de qualitat, és un segell, diguem-ne, d'alguna manera comercial. Quan veiem el logotip, suposo que el coneixereu, aquest cercle vermell amb una fletxa i uns punts suspensius, doncs ens indica que és una proximitat comercial. Aquell producte el compro o bé directament al productor o com a molt amb un intermediari. En el cas de l'intermediari és el circuit curt i si no hi ha intermediari és la venda directa. Per què aquest segell? Perquè era una demanda evident del sector, la necessitat de tenir aquest valor afegit al que és la seva pròpia producció, evitar intermediaris, intentar de tenir diguem-ne aquest preu superior per les seves produccions. En aquests moments hi ha pràcticament 2.000 adherits al sistema de venda. A Catalunya crec que de pagesos, ho tinc per aquí, tenim donats d'alta uns 50 i pico mil. Sí, 56.000 que fan la DUN, que és la Declaració Única Agrària, i que estaríem entorn al 3 o el 4% de productors que s'han donat d'alta del que és la venda de proximitat. És a dir, també tenim marge, evidentment, per créixer en aquest camp. Què fem en relació a la venda de proximitat? Tenim el segell i prou? No. En fem promoció? Intentem fer-ho. Tot el que és promoció també té un cost. Sabeu que a nivell d'administracions ens han reduït les dotacions pressupostàries, però el que sí que farem ara, en aquest nou pla de desenvolupament rural, que són aquests ajuts de la Unió Europea, que venen de la política agrària comuna, doncs traurem una línia específica de suport a la creació de circuits curts de comercialització, per promoure que aquests segells vagin endavant, és a dir, que els productors es puguin entre ells associar d'una manera que fan un partenariat d'interès, que han de ser amb un mínim de 3 productors, això el que seria la cooperació horitzontal, i després hi ha la cooperació vertical, que serien 3 productors com a mínim, més alguna altra gent que podria ser un ajuntament, una agrupació de consumidors, el que sigui, per crear o bé un mercat local o per crear algun ens que pugui comercialitzar aquests productes. Aquesta ordre que ara ha passat a consulta pública a través de taules sectorials, esperem publicar-la aquest mes de desembre. Per tant, no només tenim el decret, sinó que a més traiem una línia d'ajut per fomentar que aquests circuits curts amb aquesta tipologia de segell es puguin tirar endavant. No és només exclusiu de la venda de proximitat, és a dir, no cal estar donat d'alta a la venda de proximitat per crear aquests circuits, però entitats que avui podeu estar aquí i que podeu estar interessades us poden ajudar per establir determinades plataformes que us ajudin en aquest sentit amb tots aquests segells. Una introducció una mica llarga. 2 o 3 minuts. 2 o 3 minuts. Una pinzellada. No, perquè preferia una mica explicar això, que realment el detall del que és la contractació la podeu trobar perquè us el podeu descarregar. Aquí simplement 3 apartats diferents, diguem-ne, que es van establir en aquest pla, que eren clàusules que es podien incorporar en els contractes en què la finalitat és la promoció de Catalunya. Aquest és un exemple claríssim. Si nosaltres hem davant de persones de fora del territori o fins i tot dins del territori volem promoure el que és Catalunya i els nostres productes, doncs hi ha unes clàusules específiques. Altres clàusules a incorporar en contractes en què existeix una vinculació entre els productes i l'objecte és una altra modalitat, i finalment els contractes menors i els procediments negociats per raó de quantia que incloguin també serveis de restauració. El pla inclou aquestes 3 modalitats. Llavors aquí hem anat una mica posant una per una, us serà una mica espès, però simplement dir que hi ha clàusules que no són excloents, és a dir, no constitueixen nombres clausos, se'n poden afegir d'altres, i que s'insta a més els òrgans de contractació a que n'incorporin d'altres per assolir els objectius del pla. En aquest primer cas hi ha clàusules en la definició de l'objecte del contracte, com a criteris d'adjudicació, com a criteri d'adjudicació addicional i com a condició d'execució. En aquest cas, la clàusula de la definició de l'objecte del contracte, quan s'ha de promoure a Catalunya, és claríssim, constitueix l'objecte del contracte a promoure a Catalunya a través de la difusió dels seus productes agroalimentaris, i aquí s'estableix com a criteri d'adjudicació amb un tema de puntuació. Vaig de pressa perquè potser no seria el cas que ens ocupa. En tema de desempat també s'estableix que serà qui tingui major nombre de productes agroalimentaris d'origen català. Com a condició d'execució n'hi ha diferents clàusules, és a dir que no són totes que han de constar en el contracte, però poden haver-hi una o dues el que l'òrgan de contracte, el promotor del contracte determini.
el producte d'origen català, ús i d'acord amb dieta mediterrània, ús i receptes tradicionals, envasos retornables, etc. Tot això hi ha en les definicions també al final, després ho veurem així una mica, potser una mica més a poc. Clàusules per incorporar en contractes vinculats en productes agroalimentaris. El mateix, hi ha clàusules amb especificacions tècniques, amb criteris d'adjudicació, adjudicació addicional i de condició d'execució. Com el cas anterior, no constitueixen números clàusules i s'insta a poder incorporar altres clàusules que, diguem-ne, assoleixin aquest objectiu del contracte. Què establim, sobretot en aquest pla? Doncs que es contractin, promoure que es contractin productes frescos. Està definit què són els productes frescos. Productes de temporada, també està definit. Qualitat diferenciada, també està definit, que són les denominacions d'origen, les indicacions geogràfiques, la producció integrada i la producció ecològica. Ja estan aquí, doncs. En funció de N productes, no? O N percentatge, això pot tenir una puntuació. Com a criteris d'adjudicació, doncs també els productes de venda de proximitat, ja us he explicat quin cas era, els de temporada, els frescos, la qualitat diferenciada, etc. Per tant, possibles clàusules que poden servir també de criteri d'adjudicació. De criteri d'adjudicació addicional, doncs també, en el cas del desempat, podem tenir-ho en compte amb el de major puntuació. Com a condició d'execució, igual que en el cas anterior, doncs anem repetint. I aquest seria el darrer cas, el tercer, en d'aquests contractes menors i els procediments negociats, que per la seva quantia incloguin serveis de restauració. Què són els serveis de restauració? En aquest cas, subministraments de productes, cuinats o no, pel seu consum immediat. Doncs aquí insistim en el mateix d'abans, que es puguin incorporar els productes frescos, de venda de proximitat, de temporada i de qualitat diferenciada. Això eren les definicions, les teniu en el pla, les passem de pressa. I aquest és l'enllaç, com que tindreu la presentació, però si no indagant a presidència ho trobareu. Però sí que vull, si em deixes 2 minuts, afegir que aquest pla està treballat, es va aprovar i que realment s'ha de desenvolupar, és a dir, hi ha un pla, ara hi hauria d'haver un programa. I això, diguem, una mica tenim els deures de fer-lo. Jo vull aprofitar per comentar que l'any que ve, l'any 2016, Catalunya, diguem-ne, és Regió Europea de la Gastronomia. Això és un guardó, un premi que ens van donar aquest any 2015, una plataforma de regions europees, diguem-ne, preocupades pel que és, diguem-ne, el benestar de les persones a través de la gastronomia. I el que pretén aquest grup doncs, és que a través de la gastronomia puguem debatre i aprofundir en temes com la sostenibilitat, la formació, la salut, la innovació, l'apropament del medi rural al medi urbà, etc. Tot un seguit de focus àrea. Nosaltres vam presentar una candidatura juntament amb Turisme, és a dir, l'Agència Catalana de Turisme i Agricultura. Aquesta candidatura va ser guanyadora i llavors nosaltres hem planificat tot un seguit d'actuacions que volem fer, no només des de l'administració, sinó també amb tots els agents diguem-ne implicats del turisme i de l'agricultura, siguin associacions agràries, siguin productors de proximitat, siguin productors de qualitat diferenciada. Per fer què? Per posar en valor un repte. I quin repte? Doncs el de que això, de que els ciutadans posem en valor el producte local com a exponent de la nostra gastronomia i del nostre territori. Moltes vegades, doncs, segurament els que estem aquí estem més conscienciats, però no ho està tota la població. L'altre dia, parlant amb una persona de la Confederació de Comerç, deies que quan compres decideixes qui treballa. Bueno, reflexionem sobre això i realment valorem el producte local, no? Dins de les actuacions de la Regió Europea de la Gastronomia 2016, una és desenvolupar el Pla de la Contractació Pública Alimentària. Jo des d'aquí doncs una mica us convido, els que tingueu idees i propostes a com fer això, malgrat nosaltres puguem tenir una idea prèvia inicial, a fer les aportacions corresponents perquè aquest pla i tot el que avui estem treballant acabi sent satisfactori i acabi responent als objectius que ens proposem. Aquesta és la pinzellada. Gràcies. Val, molt bé. El que dèiem abans, miraríem de fer, moltes gràcies, miraríem de fer 4 o 5 preguntes com a màxim, intentem identificar-nos perquè també és bo que ens anem coneixent i jo com a moderador em guardo el privilegi de formular una pregunta, val? O sigui que, si us plau, si voleu començar, doncs endavant. Hi ha una paraula allà al darrere o no? Bon dia, em dic Joan Maria Ribas, soc d'una empresa de menjadors escolars ecològics, es diu Ecomenja,
Estem gestionant uns 2.000 menús cada dia amb un 95% de producte ecològic i un 60% aproximadament de producte de proximitat. La meva pregunta pel senyor Baldric, dues preguntes de fet. Primer, nosaltres quan fem l'homologació d'empresa, el procés, hem de confiar en aquesta taula d'experts que efectivament coneixin suficientment el sector, diguéssim, en la seva pròpia carn, com per poder valorar les propostes tècniques que presentem les empreses. La pregunta és, com, diguéssim, en retorn a aquesta confiança, vostès com pensen auditar allò que les empreses anem dient en el procés d'homologació, realment si després ho acabem complint o no, perquè en el sector de l'ecològic sabem que en aquests moments tothom se n'omple la boca per la pressió familiar que hi ha en els serveis de menjador i una gran empresa pot estar dient, perquè a les famílies els agrada sentir-ho, que està fent un menú ecològic quan potser està aportant un o dos productes ecològics durant tot el menú de tot un mes. Per tant, aquesta és la primera pregunta. Realment, com auditaran el que les empreses diem? Perquè d'aquests projectes tècnics ens sortirà una classificació que ens marcarà el futur, si volem seguir treballant a l'escola pública. I la segona pregunta... Perdó un moment que la miro. Sí, en aquest procés de decisió dels contractes derivats, quina autonomia real li queda a la direcció de l'escola? Li queda algun vot de qualitat? Perquè pel que expliqueu hi haurà una classificació prèvia tècnica amb una puntuació i les empreses quan concursem en un concurs derivat haurem de portar una proposta econòmica. D'aquí surt una fórmula matemàtica. Si he entès bé el procés, la direcció de l'escola l'únic que ha de fer és aplicar la fórmula matemàtica i això li donarà una classificació primer de l'empresa, segon de l'empresa, tercer de l'empresa. En el cas que abans es parlava, com la direcció de l'escola pot protegir el seu projecte educatiu quan hi ha una empresa que li està presentant, potser ha passat el cànon de la classificació sense realment fer el que està dient que farà, o l'escola ja el coneix, l'ha tingut com a proveïdor de serveis i no li agrada el que està fent. Per tant, queda algun vot de qualitat a la direcció de l'escola o aquesta autoritat queda amb una funció de secretariat? Gràcies. Parlem molt de la direcció de l'escola, però evidentment no sé, em sembla com un sistema realment com molt jerarquitzat. Tots coneixem que l'escola, doncs, quan parlem d'escola parlem de comunitat educativa i per tant també ens sembla important, més enllà de que en el comitè d'experts hi figurin les federacions, doncs el que considerem interessant és garantir que en la decisió final sigui escoltada l'opinió de les AMPA, sigui escoltar l'opinió de l'administració local i per tant també reforçar una mica el paper que pugui tenir el propi Consell Escolar, totes les estructures, comissions, etc., que puguin ajudar d'alguna forma al propi director. Si ho focalitzem tant en el director, doncs és normal que a vegades es vegi superat, no? I que entenc i entenem l'escola d'una forma una mica més àmplia que la concentració en una determinada persona. Sí, bé, em dic Mònica Ríos, vinc de l'Ajuntament de Sant Cebrià de Vallalta. La meva consulta va més o menys en la mateixa línia. No em va quedar clar amb el text quan va sortir el primer text de l'acord marc i potser ara quan es publiqui quedarà més clar. Realment, o sigui, el director signarà el contracte, però si l'AMPA o l'Ajuntament, l'administració local vol tenir les competències, les podem rescatar ara? Podem fer el conveni o no? O l'acord marc hem d'entrar tots? Ens podem quedar, vull dir, hi ha municipis que ens podem quedar fora voluntàriament? Perquè no podia ser que en funció dels serveis territorials o de la comarca on estigui l'alumne, la gestió i fins i tot el nivell de renda per poder accedir a les beques menjador sigui un o sigui un altre, o també incorporar beques del 100% que no existien, és a dir, hi havia famílies que no podien pagar 6 euros però que tampoc podien pagar ni tan sols 1 euro, per tant aquest jo crec que ha estat un encert. O el tema de demanar, que també s'ha fet des del Parlament s'ha focalitzat una partida oberta, perquè les beques o les ajudes als menjadors no pot ser una partida tancada perquè no sabem en quina situació es trobaran les famílies d'aquí a 2 mesos. Pel que fa a la destinació de recursos, no comparteixo el que vostè deia i per tant li volia també fer una pregunta. Una cosa són les ajudes que han de ser extraordinàries i una altra és les subvencions o les implicacions als menjadors escolars, que aquestes han de ser estructurals del sistema. D'altres comunitats autònomes que fan aquesta implicació, per exemple Andalusia, també destinen recursos després a les ajudes als menjadors escolars. No vol dir que hem de triar entre
subvencionar una part del menjador o bé fer ajudes al menjador escolar a través de beques, sinó que es poden compatibilitzar les dues coses i fins i tot anar més enllà. Andalusia també va fer una proposta que a mi m'agradaria saber per què el Departament d'Ensenyament a Catalunya no l'ha tirat endavant, del decret que es va aprovar a Andalusia dels 3 àpats, perquè els nens no només mengen al migdia sinó que també han de tenir garantit l'esmorzar i si pot ser que surtin de l'escola berenats aquells nens que no tenen després accés. I acabo amb el tema del decret, de l'actualització del decret de menjadors. Jo volia saber quin és el calendari que hi ha previst des del departament, si es farà una concertació amb la resta dels sectors per posar en comú què és allò que podem generar consens en la comunitat educativa o no, i finalment en la línia del que deia el senyor Casares, a mi em sembla que és un altre nou error que tota la capacitat de decisió estigui directament en el director, no ja en la direcció del centre, que tampoc estaria d'acord, sinó en la persona, en l'organisme unipersonal del director. Això ja es va aprovar, per exemple, amb el decret de provisió de plantilles, s'aprovarà també amb el decret de menjadors i per tant al final tindrem directors de centres que seran el cap de recursos humans de l'escola, que seran el cap de la contractació de l'escola i que no seran una realitat del que el claustre i la comunitat educativa està demanant. Per tant, em sembla que qui hauria de tenir l'última paraula també en aquest aspecte hauria de ser el conjunt de la comunitat educativa. Sí, el meu nom és Xavier Safontria, vinc en representació de la candidatura d'Unitat Popular. En primera instància m'agradaria felicitar els organitzadors d'aquest acte perquè crec que d'una manera molt encertada han sentat a la taula un representant del Departament d'Agricultura i un del Departament d'Ensenyament. Però la realitat a mi em dóna la sensació que són dos departaments que viuen d'esquena. Quan es parlava de la normativa vigent i de l'acord marc, s'ha parlat de que qui pot contractar i s'ha parlat del Consell Comarcal, dels ajuntaments, de les AMPAs, dels directors, però en cap cas es parla d'una peça clau que són els productors i els productors locals. Perquè a dia d'avui tenim un problema de garanties, garantir que el producte que estan consumint els nens i nenes a les escoles sigui un producte local, i ara mateix tots sabem que és molt més econòmic comprar i vendre, fins i tot pels productors, i la majoria de productors que estan a les places venent producte, verdures, són productes comprats i venuts. Per tant, aquest cicle de controlar realment si el producte és local és difícil. Per tant, d'alguna o altra manera, jo trobo a faltar en aquests processos de contractació la presència dels productors. S'hauria de garantir d'alguna manera. Hi ha iniciatives locals, en aquesta comarca n'hi ha una, que jo crec que obren un camí interessant per incorporar, i això ens dona, garanties de que el producte serà local, per tant fresc, i per tant una traçabilitat molt més interessant per saber d'on ve, com s'ha produït, quina és la qualitat final que té, i dos, promoció econòmica, no ens en oblidem. Abans la senyora Medina ho ha dit, quan decideixes a qui compres també estàs decidint qui viu. Per tant, tinguem un compte. I un segon tema també molt ràpid. Què està passant amb les escoles que tenen menjadors autogestionats? AMPAs que contracten a un cuiner o una cuinera, quina situació legal, il·legal o alegal es trobaran aquestes escoles i aquests menjadors? Gràcies. Sí. No, molt ràpid. Jo només una qüestió, bueno, per a la senyora Mireia Medina, que és... No? Sí, ara sí. Que era que nosaltres vam començar a proposar aquest tipus de resolució de compra pública de la Generalitat, que ens hem de felicitar perquè sí que ha sigut la primera que hi ha hagut a l'Estat. El que sí que ens sorprèn molt és que nosaltres no teníem constància de res, no hem participat, no sabem qui ha participat, no sabem qui ha sigut el procés. Per tant, jo volia saber dues coses. Una és qui ha participat, quins actors i de quina manera. La segona és si he tingut en compte altres experiències internacionals o en què us heu inspirat per veure aquest tipus de clàusules, quin serà el calendari que hi haurà ara i si hi ha algun procés de participació d'actors que no siguin només l'administració pública. I davant del debat d'escoles, que jo no entraré molt, que després a la següent taula hi haurà oportunitat, sí que és veritat que la nostra experiència, veiem una miqueta a nivell internacional que ha passat amb aquest tipus de compra pública, en aquest tipus de gestió que estem parlant aquí, va en camí contrari
a poder fer una política pública que tingui en compte la compra local, perquè és impossible, el company ho ha dit molt bé, el tema de tenir en compte productors, promoció econòmica, això requereix una participació molt forta i aquí estem donant tota la capacitat justament al final de la cadena al director, que és el que menys formació té, que vostè ho ha dit, el que més capacitat i temps té, serà que contracti sense gairebé cap tipus de suport i un procés d'homologació que hem dit que justament jo aquí he sentit que és un procés d'homologació que en realitat no hi és les empreses que ja hi havia. Per tant, no hi ha un criteri clar que estigui promocionant una per darrere l'altra, sinó justament és tot el que hi havia, ho legalitzem d'alguna manera, però no estem promocionant cap tipus de canvi. Sí, molt curt. Dues coses, com que ja el Jordi Baldric ja ho diria, evidentment em continua semblant molt malament que es faci una comparativa de preus amb les comunitats autònomes sense dir cada un dels preus què ofereix i què subvenciona. Em sembla realment que és distorsionar la realitat. En tot cas, ha de dir aquest preu a què ve. Però bé, vull dir, això, com que sabem que és un discurs recurrent, però el que sí que jo penso és que el que hem trobat molt a faltar, almenys des de la patronal de lleure, és que en aquest nou model que sembla que es vol treballar, que no hi hagi hagut un discurs de la comunitat educativa. A la llei d'educació de Catalunya hem estat tots incorporats com a comunitat educativa i ens sembla que precisament estem encursetats pel tema jurídic, que ens sembla bé, però jo diria, no vull ser romàntic, però jo diria que una de les missions de la política és l'art aquest de canviar les lleis per adaptar-les al que volem la gent, no? I en tot cas el que nosaltres de les 9 reclamacions que vàrem fer, és cert que només 2 ens han acceptat perquè eren les 2 estrictament jurídiques, però n'hi havia algunes altres que eren de criteris molt més educatius, de criteris molt més d'inclusió de la comunitat educativa i no s'han acceptat perquè jurídicament no complien els requisits, però pensem que si realment estem tots d'acord en que tots els sectors hem de tirar endavant aquest projecte, el que hem de fer en tot cas és adequar les lleis perquè això sigui així i és el que realment ens trobem que estem purament, perquè el que ha dit tothom ja, no? Veiem que les escoles realment no tenen possibilitat de que hi hagi una part subjectiva per poder escollir l'empresa que volen que desenvolupi el projecte educatiu. A mi només un segon, com a punt final també m'agradaria fer un comentari, no? També al senyor Baldric, que és en referència, si tenim un decret que s'ha d'actualitzar, de què serveix posar tota l'energia en un acord marc. Mostrar una experiència de menús queden fora de la primera fase. M'agradaria que això ho aclarís, perquè si volem canviar el model també hem de donar cabuda a les noves empreses. És a dir, si hi havia empreses molt grans i volem que es creïn empreses petites, cooperatives, el que hem de fer és donar-los la possibilitat també de que puguin entrar. I en referència en el temps també de calendari que es va fer, això es va fer en el mes de juliol i nosaltres ho vam interpretar com una mala intenció, i ho dic entre cometes, en el sentit de que la majoria d'empreses petites ho tenen molt més difícil a l'hora de poder presentar tots els papers, tant per al calendari que hi ha des de l'administració com el calendari que tenen elles mateixes, perquè en aquell moment estan en casals d'estiu, no tenen departaments que es dediquin exclusivament a tots aquests papers. Per tant, si hi ha una voluntat de regular, també hi ha d'haver una voluntat d'escoltar i de saber quines són les diferents realitats, i nosaltres el que reclamem una mica també des de l'espai d'avui és que també quan es vulgui fer alguna cosa, sigui des de l'àmbit que es vulgui fer, s'escolti a tothom, perquè realment llavors junts sí que podrem avançar. I només ja per acabar amb el tema del preu, es va fer una revisió, es miren aquestes partides i es veu si han pujat els aliments, si ha pujat el conveni, si ha pujat el que sigui. El que no val és dir, com que estem els tercers anem prou bé, com que ara ja no teniu l'IVA de monitoratge, us regalem un 21% de la partida de monitoratge, ens la regaleu. Però quan la partida alimentària va pujar del 7 al 8, o del 8 al 10, ningú va pujar el preu i ara ens la regaleu, però amb què se l'han de gastar les gestores? Les famílies pregunten a les escoles i diu no, mira, nosaltres la gestora ens ha posat un monitor més, l'altra, no, nosaltres ens ha posat la vedella ecològica. Però això què és? Que és un mercat, que qui vulgui es gasti el que vulgui amb el 21% perquè és un regal i en podem fer el que vulguem. Vinga, gràcies. Sí. Quan? No, perquè ara necessitaria una hora jo que digui. No, intentaré compactar. Jo no he parlat de regal, les coses com siguin.
Bueno, em sap greu que s'hagi malinterpretat, també em sap greu que s'hagi malinterpretat, perquè no era pas el que he dit, que només hi podien participar aquelles empreses que ja estaven participant. No, és obert, evidentment, com qualsevol procés públic, és absolutament obert, pot participar-hi tothom. No es va fer precipitadament el mes de juliol, va aparèixer el mes de juliol, portàvem parlant des de fa bastant de temps, Oriol, és veritat, no? Hi havia participat la comunitat educativa, part de la comunitat educativa hi havia participat, jo crec que la part que estava implicada, hi havien participat les direccions dels centres, havíem parlat, havíem convocat com a mínim reunions amb les federacions de les AMPAs per explicar-los tot el procés, havíem parlat amb les empreses del sector que s'havien interessat per aquest tema, i una cosa és que les empreses del sector o les AMPAs, els directors, diguem-ne, facin propostes, i l'altra és que aquestes propostes les hagin d'acceptar totes. Llavors, algunes propostes s'accepten perquè les veiem clares, necessàries i interessants i importants, i d'altres no s'accepten perquè o no són possibles o perquè no les veiem. Però en tot cas que quedi clar, si no ho quedava abans, que aquest és un procés absolutament obert i que hi pot participar tothom. Aleshores, el tema de la personalització en el director, home, algú ha de signar el contracte, qui signa el contracte pren la responsabilitat. Aleshores, he intentat dir-ho tota l'estona, poder tampoc m'he expressat prou clarament, però que estava parlant fonamentalment, quan deia gestió, estava parlant de qui signa el contracte, i també en un cert moment recordo que sí, he dit que la participació hi pot ser, i la gràcia està en què en cada escola, en cada centre educatiu, aquesta participació estigui ben instaurada. Si la participació de la comunitat educativa en un centre hi és, no en el menjador, en tots els processos del centre, en el menjador també. El problema no és de qui signa, el problema de la participació, no és de qui signa. El problema de qui signa és el de responsabilitat d'algú que pren això, aquesta responsabilitat de dir jo em responsabilitzo del menjador, em responsabilitzo de que les condicions de prestació del servei del menjador siguin les bones, de que l'empresa que s'ha triat, no que he triat, que s'ha triat, insisteixo, si el Consell Escolar, a més el Consell Escolar té unes determinades prerrogatives, fins i tot en temes de menjador, si el Consell Escolar, si la comunitat educativa d'aquell centre hi està ben implicada i està participant, la decisió no l'haurà pres el director o la directora, la decisió s'haurà pres conjuntament per tota la comunitat, per exemple a través del Consell Escolar, per exemple. Per tant, no entenguem aquí que la decisió final la té el director serà qui signarà. Insisteixo també que estem parlant d'unes quantes escoles, per tant això no és un canvi de model. Això no és un canvi de model. Això ho he explicat, és intentar solucionar una situació anòmala en temes de contractació que teníem, de que hi havia gent que estava signant els contractes sense capacitat de fer-ho. I per tant aquells eren contractes nuls de ple dret. Jo em pregunto, en aquestes escoles, l'empresa que estava prestant el servei, qui l'havia triat? El director perquè havia signat el contracte? No ho sé, espero que no. Espero que aquí s'hagués pres la decisió d'aquella empresa i no una altra d'una forma raonable. D'una forma raonable, vull dir, amb la participació de totes aquelles persones, grups, col·lectius que hi hagin de participar. Per tant, va només a solucionar un problema, no només, és molt més evidentment, però l'objectiu d'aquest no canvi de model, sinó d'aquest procés administratiu de contractació via un acord marc, va intentar solucionar aquest problema de que no hi hagi cap menjador escolar a Catalunya que estigui en una situació de contractació, una situació administrativa anòmala. Més coses. El tema de l'auditoria dels temes ecològics i dels temes de la prestació del servei en general. Insisteixo que al final del procés, o sigui, no és el departament que contracta, la taula d'experts farà unes determinades valoracions en funció de les propostes que les empreses hagin presentat, i qui contractarà serà finalment la direcció del centre. Aleshores, evidentment, la direcció del centre, part d'aquestes responsabilitats que estava comentant, entre elles hi ha totes les de prestació del servei, i de la prestació del servei en condicions. Si s'ha dit que el producte seria ecològic, per exemple, ho haurà de ser. I si s'ha dit que el projecte de menjador contemplava unes determinades activitats o el monitoratge reunia uns determinats requisits, tot això s'ha de comprovar.
Per tant, els directors ja els hi donarem el sistema, i si els directors, si en algun moment els directors no poden fer aquesta feina, doncs ja buscarem la forma de que algú que sí que tingui la capacitat i els coneixements tècnics com per fer-ho pugui fer-ho. Per tant, evidentment que això ho farem. L'opinió de l'AMPA ja ho hem comentat. Dèieu, l'AMPA pot rescatar o el municipi pot rescatar. La competència la té el Consell Comarcal i està contractant un ajuntament. Hi ha conveni, espero que sí, doncs cap problema. Si el Consell Comarcal ha renunciat a la competència, en aquests moments, per tant, ja estem per una altra via. En aquests moments la competència ja és, com deia abans, pel director territorial de la zona corresponent, que la derivaran als directors. Que ens ho podem replantejar tot? Evidentment. Ara la situació era aquesta i l'actuació és per solucionar aquesta situació i que no quedi cap menjador, diguem-ne, en una situació que no sigui la que hauria de ser. I en el cas d'un AMPA exactament el mateix. Qui té la competència? El Consell Comarcal? És qüestió de signar el conveni. La competència del Consell Comarcal ha renunciat i un AMPA vol gestionar. Insisteixo, si gestionar vol dir participar, cap problema, perquè serà el director i és el que comentava fa un moment. Si l'AMPA diu vull signar el contracte, també es pot arribar a fer. No entenc la necessitat de voler assumir per part d'un AMPA una responsabilitat que no legal. És a dir, entenc que les AMPAs vulguin participar o vulgueu participar en la vida educativa del centre des de tots els àmbits, des del primer moment en què el nano entra a l'escola fins que en surt, inclòs el temps intel·lectiu del migdia i el menjador escolar. Cap problema, vull dir, hi ha els canals de participació i ja s'està fent. Això és una cosa i signar el contracte n'és una altra. El calendari del decret intentarem fer-lo al llarg dels propers mesos, al llarg d'aquest curs. Intentarem, jo no sé com anirà tot el procés polític en aquests moments i evidentment un decret, com vostè sap molt bé, depèn molt de les situacions polítiques. Ja hem dit que nosaltres ja hi estàvem treballant, ja tenim les nostres idees, diguem-ne, en aquests moments les tenim i el que falta és obrir aquesta exposició. Evidentment un decret sempre està sotmès a exposició pública, però nosaltres, a part de l'exposició habitual pública marcada per la llei que ha de passar qualsevol decret, nosaltres també pensàvem parlar amb els diferents sectors implicats, per descomptat. El tema de la participació dels productors en els processos de contractació, jo lamentant-ho molt ja us he dit que no sóc un expert en temes de contractació, per tant aquí si em permetreu és que no sabia què dir, és a dir, no sé fins a quin punt, perdona, eres tu que ho deies, no sé fins a quin punt això es pot encaixar amb el marc normatiu actual de la llei de contractes. Em sap greu, però ja he dit que no sóc expert en aquest tema. Escoles amb menjadors autogestionats, si per autogestionar, o sigui, a veure, tornem-hi, autogestionats què vol dir? És a dir, algú ha signat un contracte amb alguna empresa, qui l'ha signat el contracte? L'ha signat el director del centre, estem en la situació que estàvem descrivint. Per tant, qui ha sigut l'AMPA? Ho està gestionant l'AMPA, té conveni amb el Consell Comarcal? Sí, cap problema. No, busquem quina solució hi ha, és a dir, la competència d'aquí és en aquests moments, ens hem d'adequar al marc normatiu. Que evidentment el canviarem, és a dir, llavors per què hem posat esforços a resoldre un problema? Home, posem esforços en tot, posem esforços en tot. Aquest era urgent per aquesta situació, és a dir, teníem, i encara tenim perquè no hem acabat el procés, tota una colla de menjadors amb uns, fins i tot per les pròpies empreses, amb uns contractes nuls, són nuls de ple dret. És que aquí, en fi, qualsevol problema que hi pugui haver, patim tots. Per tant, això ho hem de solucionar. El decret també. El decret, evidentment, és una qüestió, diguem-ne, a un cert llarg termini, perquè ja implica, de fer tot un procés administratiu que ha de seguir, com comentava ara el senyor Mena. Però dediquem esforços als dos. Segur que em deixo alguna cosa, però he intentat mirar de condensar, en tot cas, si alguna cosa. Perdona, sí, tens raó. És absolutament automàtic. És absolutament automàtic. No té autonomia per prendre una decisió. No hi ha un vot de qualitat perquè no hi ha vots. Sí, perquè podrà triar. Clar, o sigui, ho he explicat, és a dir,
home, esperem, per això intentem construir una taula d'experts que ho conegui bé. Però a veure, posem-nos en la situació ara d'un director d'un centre que es troba en aquest procés i que li apareix una llista, jo què sé, de 80 empreses que poden prestar, potser no totes en el seu, posem 70 de les 80, poden prestar servei, estan disposades a prestar servei en el seu àmbit, en l'àmbit geogràfic, on està aquella escola. Si jo soc un director i he de buscar 3 pressupostos, el primer que faré serà mirar el que m'han dit, aquesta taula d'experts, i m'han dit, mira, tens aquestes empreses, cadascuna d'elles, tema de menjar ecològic, doncs mira, la proposta és aquesta, tema d'organització, la proposta és aquesta, etc. Per tant, primer miraré quines 3 empreses s'adeqüen més a allò que busco. I aleshores les convidaré, però les convidaré que vinguin al centre, que vinguin i m'ho expliquin. Per tant, jo triaré aquelles empreses que crec que em poden prestar el servei millor, les escoltaré i aleshores formalment sí que les convidaré que em presentin pressupost. No, la majoria estan per sota. La majoria, la gran majoria estan per sota. Sí, perdó. Sí, perquè a veure, una cosa és, per exemple, que l'escola, i em posaré ara només, no entrem en temes més, posem temes molt senzills. Imagina una escola en què el pati sigui absolutament net, o una escola que tots els nanos són d'escolarització ordinària, a una altra escola que té, doncs, jo què sé, un 3%, un 5% d'alumnes amb necessitats especials. El monitoratge a l'hora del dinar doncs també pot ser diferent. Per tant, ja només amb aquestes 2 coses ja és necessari que, crec jo, que l'empresa vagi i conegui l'escola, perquè això influirà en si pot rebaixar el preu o pujar-lo perquè necessita més servei, o pot mantenir aquell preu, no ho sé. Per tant, en l'oferta, com a mínim això hi serà. Però no entrar en altres aspectes que jo, si fos director, també li preguntaria, escolti, vostè, això que diu aquí que ofereix, m'ho explica més, què és el que oferirà? Per les activitats a l'hora del pati, és a dir, els seus monitors tenen capacitat com per agafar els nens, fer-los entendre no sé què? Perdoneu, si estem menjant-nos molta part de l'última taula. Molt clar, és a dir, hi ha un tema d'economia d'escala, una gran empresa que té un departament molt més petit, al final el preu és un 40%, però és un 40%, per tant, si amb una certa igualtat de classificació tècnica en tots els pressupostos, evidentment una gran empresa tindrà molta més facilitat perquè podrà jugar a la baixa amb un marge menor. Però depèn de si la gran empresa a mi... No, però per acabar, depèn de si la gran empresa m'ofereix el servei que jo necessito o no. Llavors no la convido si no me l'ofereix. Sí, de cas, deixem-ho aquí i ho acabem. M'havien fet una pregunta. Sí, en relació a com havíem treballat aquest pla, ho he comentat abans internament, és a dir, nosaltres, fruit d'aquella resolució del debat del món rural, doncs vam rebre una mica l'encàrrec per part d'Agricultura d'impulsar que es creés aquest grup de treball. Llavors va ser amb el suport de Presidència i concretament amb l'Oficina de Supervisió i Avaluació de la Contractació Pública que es van anar convidant els altres departaments, Salut, Benestar, Justícia, Ensenyament i Economia. En aquest cas el Departament d'Economia, que és una mica qui fiscalitzava totes les idees, perquè teníem moltes i moltes ganes d'incloure coses en el pla, concretament a la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació de l'Administració, que ens deia, escolteu, això es pot fer, això no es pot fer, això... I llavors sí que vam estar mirant també altres models, es va recordo, estudiar exemples d'Itàlia, crec que de França, és a dir, que també es va fer un treball de veure què és el que hi havia a nivell d'altres estats membres i sobretot, ho he comentat abans, una mica quin era l'impacte a nivell de Catalunya de la contractació alimentària i a partir d'aquí quin marge, diguem, jurídic teníem. Jo, igual que el company d'ensenyament, tampoc soc jurista, diguem, en aquest cas a més soc veterinària, però vull dir que sí que cauen a la nostra subdirecció aquest tema i ara i en aquest sentit
ho hem posat dins d'aquest programa d'activitats de la regió europea de la gastronomia per, diguem-ne, forçar-nos a desenvolupar-lo, aquest pla, perquè això va coincidir també amb la sortida d'unió del govern, perquè aquest pla es va aprovar al juny, això ho havia portat l'equip directiu que hi havia al Departament d'Agricultura, que sabeu que era d'Unió, hi ha hagut un canvi d'equip directiu i en aquest sentit també hi ha hagut un marge de temps per situar-se amb el nou equip, què és el que hi ha, diguem, i què és el que tenen entre mans. Diguem que això estaria en la llista de coses a treballar, però fins ara no ha donat més marge i per tant ens emplacem al 2016 a desenvolupar-ho amb l'equip que hi hagi i si evidentment compta amb nosaltres també. Doncs sense més piles.